tarda i benvinguts al primer espai d'actualitat que es grava 5 dies abans. Efectivament, un programa que ho està petant al Facebook. Tenim menys amics que Cruella de Vil. Bueno, realment no són amics, és allò de l'opció aquella de m'agrada. Doncs sort que no hi ha no m'agrada, perquè si no ja no ens deixaria entrar directament. No, llavors sí que ho estaríem petant realment. I pel que fa a les crítiques, a part del Facebook, doncs tenim gent que directament ens ha donat la seva opinió. Per exemple, ma mare, que diu que tu i jo així entrejats i donant notícies tenim menys credibilitat que ajudes fent-li un petó a un nen en plena campanya electoral. Tampoc no vols dir? Sí, poquíssima. Diu que, com seguim així, l'única cadena que ens voldrà fitxar serà Intereconomia. Home, sí, faltaria més. No, bueno, a veure, jo... O sigui, depèn del que ofereixin, senyors d'Intereconomia, jo estic disposat, Titulars i comencem. Ja ha començat la campanya electoral, però nosaltres no parlarem d'això. Parlarem de manga, de robatoris i de normes que afecten la llengua. Però res a veure amb la campanya electoral, de debò. I en el temps dels esports parlarem de tios que corren com Mourinho marxant de Gijón. I el passat cap de setmana van començar a Cambrils unes jornades que, malgrat el seu nom, no tenen res a veure amb l'anterior etapa de Fèlix Millet al davant del Palau de la Música, els Dies Manga. Sí, els Dies Manga, que van comptar dintre les seves activitats amb cine, pel·lícules d'aquestes manga, exhibicions d'arts marcials, tallers de cuina oriental, tios que anaven disfressats de personatge manga a fer un cafè. Potser seria millor que es dediquessin a manga directament. Sí. I pel que fa als successos, nova onada de robatoris a Cambrils. No em diguis que tornen a pujar els impostos. No, en aquest cas estem parlant de lladres de debò, lladres professionals. Ah, sí, que pugen les comissions del banc. No, serien uns lladres que van entrar la setmana passada al mercat municipal, van robar el contingut de les caixes registradores i després van anar a intentar forçar, en alguns establiments dels voltants, van intentar forçar la porta. A la porta? Saps que ha fitxat una actriu eròtica per que es col·labori amb ella a la campanya electoral? A la porta... Al loro! Al loro, sí. Sí està al loro. Al loro perquè entre la Mairena i ara la porta amb una actriu porno, vull dir, com surtin totes aquestes de parlamentàries, hi haurà bufetades per anar a veure els debats parlamentaris, Home, una actriu i una exprostituta, doncs, bueno, com deia un amic meu, puestos a que no es jodan, que lo hagan profesionales. I canviem de tema, deixem de parlar d'actrius porno i parlem de la llengua. No has dit que canviem de tema. Sí, de la llengua, de l'idioma. Parlem de l'idioma, sí. Sí, y por si me están viendo los meus amics de Intereconomía, os diré que voy a hablar de la segunda lengua más hablada del mundo, no como esas lenguas minoritarias que solo las habla la gente por miedo a que les sancionen. Com parles, Hombre, estic segur que ta mare ara sí que estarà ben orgullosa de tu, Seguríssim, sí. Doncs bé, resulta que després d'una reunió celebrada en una població que té el nom del sant que més feia flipar els seus deixebles, Sant Millán de la Cogolla, allà es van reunir els 22 acadèmies de la llengua espanyola i van difondre unes noves normes que afectaran amb aquest idioma. Efectivament, entre aquestes mesures tenim, per exemple, que la Y deixarà de dir-se així per passar a dir-se ye. Com? Ye? Ye, com diuen a la majoria dels països hispanoamericans. Diuen ye en lloc de la Y? O sigui que diuen 1, 2, ye, 3. Diuen això? Yes, ho diuen. Bueno, jo al·lucino bastant, perquè ara això em fa plantejar si la cançó aquella tan famosa és Quiero ser una chica, Y. Per contrarrestar aquest sacrifici es va decidir que els hispanoamericans deixessin de dir B alta i B baixa per passar a dir B i V. Això, els hispanoamericans. Això és un atac al català, home. Això estan aquí. Vinga, que no poden dir B alta i B baja. Per què? Perquè ho diem els catalans. Això està claríssim. Bé, si tu dius, donem-ho que sí. A banda d'això, altres paraules perden els seus accents, com per exemple truant i guion, que passen a ser monosil·làbiques. Com? Truant i guion? Sí. O sigui, ara la cançó del Julio Iglesias és Es que yo soy un truant, soy un senyor... Li falten síl·labes, no... No, soy un truant, no, soy un truant. Soy truant, Li falten síl·labes aquí. Bueno, però això només és un fet ortogràfic, Nosaltres ho seguirem dient tal com ho dèiem. Sí? I com ho saps tu, això? Perquè ho diu el meu guion. Molt bé. Que xistós, sí. Per cert, que no sé si t'has fixat, acabo d'imitar Julio Iglesias. Sí. I resulta que la setmana passada va imitar l'Eduard Ponset. Doncs em sembla que jo me'n vaig a viure fora de Cambrils, perquè vas imitar el Ponset i ara resulta que ve a Cambrils. Per tant, no sé si potser tinc poders.
Home, jo podria afirmar que emets pudors, però tant com a poders no sé, tot i que és una mica sospitós tot plegat. Jo per si un cas, i Jordi, si em vols punxar un primer plano, sisplau, vaig a fer una nova imitació. Hola, soy el Zapataki. Crec que no cola, eh? No cola? No. I hem parlat de parlamentaris i de llengua, dos conceptes que quan els ajuntem donen notícies normalment bastant espesses, però en algun cas han donat alguna notícia graciosa, divertida. Pots dir? Però jo a tu quan t'he enganyat? Home, com me vas dir que fes aquest programa, tu. Sí, també tens raó. Però en aquest cas no, aquest cas és veritat. Resulta que Alicia Sánchez Camacho, la diputada del Partit Popular, l'altre dia, en un acte de precampanya, va afirmar que a ella el que li agradaria és que els seus fills a l'escola tinguessin un 40% de classes en català, un 40% de classes en castellà i un 40% de classes en anglès. Home, jo diria que l'Alicia es va saltar almenys un 40% de les classes de matemàtiques. I temps ara pels esports. El passat diumenge es va celebrar entre MCD. Això no vol dir me cago en D? No vol dir això. Vol dir Marató Costa Daurada. Si t'hi fixes, a sota ho fica. Ah, caram. Sí. Hosti, ja m'imagino jo els corredors després de fer 40 quilòmetres deixant anar uns Marató Costa Daurada. Marató Costa Daurada, sí. Cal dir que no tots van córrer 42 quilòmetres. També hi havia una cursa més popular d'uns 10 quilòmetres i el primer que tenim són les imatges del guanyador d'aquesta cursa de 10 quilòmetres. Mireu-lo com entra a meta. Home, aquest arriba bastant fresquet perquè era la carrera dels 10 quilòmetres, però el de la marató no crec que jo estigués per tant de larga, eh? No arribaves al tant com aquest, no tens tota la raó del món. Aquest fins i tot podríem dir que no s'aguantava ni dret. Mireu com va entrar. In 6. And there's your winner, Robert Cheruiyot. Oh! Did he cross the line? I believe he did cross the line. Did he cross the line? Una mica accidentat tot plegat, eh? Déu-n'hi-do. Pel que fa a la categoria de fèmines, com diuen els experts, aquí tenim l'arribada de la guanyadora. Walker took home the gold in the women's 400 hurdles, but her celebration didn't go quite as smooth. You can see the piggyback ride from the mascot, Berlino. Clearly not such a good idea. Boom! They just don't make the eye holes in those uniforms quite big enough. The bumbling bear ran right into a stack of hurdles. Let's see it one more time in slow motion. Luckily, they both walked away unscathed, and here they go. Ow! Right on the nose! She's lucky she didn't go full. I tot seguit, la informació del temps. Són les 3 i pico. A no ser que ens estigueu mirant amb això de les difusions, que llavors el pico ja podria arribar a ser d'hores. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, poden escoltar aquesta nit a les 9 el desinformatiu al 90.0 de Ràdio Cambrils. Nosaltres tornem dimecres que ve amb les notícies més destacades del Camp de Tarragona. De moment, que passin una molt bona setmana.